Sí que és veritat que aquests darrers anys s'ha agilitzat bastant el tema del reemborsament, però encara queden pendents el que és el tema amb els fulls grocs, fulls verds. Segurament aquí es podria fer millor i intentarem que sigui així. Hem tingut molts greus problemes amb endarreriments intolerables, que és evident que la gent està esperant per poder cobrar aquesta despesa per poder potser realitzar-se un altre acte mèdic, i evidentment això no ho podem permetre. Estem treballant, s'han posat mitjans, s'han fet modificacions i esperem que donguin el bon resultat. Fa aproximadament un mes, més o menys, s'estan reemborsant les despeses mèdiques normals, les corrents, en 24 hores. Fins i tot despeses que es fa al metge un divendres es cobre el dissabte. Potser és casualitat. No sé, us ho deixo així. Però el que sí està clar que s'ha de dotar de recursos al departament que toqui perquè despeses més feixugues siguin reemborsades amb més fluïdesa. Bueno, jo crec que últimament van bastant millor, però encara tenim el tema dels fulls grocs i dels fulls verds, que això potser sí que és veritat que també són més ràpids en fer els pagaments, però continuo dient que ha d'haver-hi un altre mecanisme per poder-ho treballar, com si fos una visita d'un metge normal o un pagament normal. Bueno, tot depèn de com es pugui mirar, no? Sí que és veritat que hi ha molts actes administratius que sí que els fa de manera eficient, però hi ha altres que es traven, especialment tot el que és la gestió dels fulls grocs, dels fulls verds, de les malalties més cròniques. Llavors aquí tenim un embut que hem de millorar i hem de ser molt més àgils i molt més constructors i hem de millorar tots aquests processos. La CAS fa una feina molt important i complexa i crec que s'ha de reconèixer. Dit això, sempre hi ha marge a la millora, especialment en aquests casos on les famílies poden tenir més dificultats econòmiques o necessiten respostes més ràpides. L'objectiu ha de ser combinar eficiència, sostenibilitat i proximitat. Sí, i sí. És una batalla que porto 4 anys, que la Jacqui, la meva companya, la senyora Caubet i jo vam presentar una carta directament al cap de govern, el senyor Espot, que tenim resposta assignada que això es generalitzaria al segon semestre 2023 i a data d'avui, malgrat les insistències que jo sé que s'han fet al Consell General d'altres partits, seguim igual. No justifica perquè no hi ha un augment de la despesa sanitària i seria un avenç important amb aquestes mancances econòmiques que està patint tothom i que molta gent no es pot realitzar proves i actes mèdics pel cost que això els suposa i avançar aquests diners. Sense cap dubte. Malauradament en aquest país hi ha gent que es fan analítiques i van al metge el dia que cobren la seva nòmina a final de mes. I hi ha farmàcies, i em consta, que deixen els medicaments a la gent que els necessita i que els hi vagin a pagar quan cobren. Sí, el tercer pagador normalment és el que té el 100%, d'acord? Si el que té el 100% el té per un problema de que sigui una persona gran que tingui una pensió baixa o és una persona amb una malaltia greu, que és quan la CAS teòricament li dona aquest 100%, jo crec que ho hauria de tindre en tot, correcte. Sí, rotundament sí. Creiem que és la manera bona per tot el col·lectiu, especialment pels assalariats i sobretot per les famílies més desfavorides. El fet de no ser un sistema tercer pagador fa que hi hagi barreres d'entrada a que les persones més desfavorides o famílies més desfavorides tinguin una barrera d'entrada a lo que és la salut pública i això ho hem d'evitar totes. Per tant, creiem que sí. De fet, la nostra companya ja ha promogut aquest sistema de pagador per als pensionistes i s'ha demostrat objectivament que no és un problema d'augment de la despesa. Hem de ser curosos, però pensem que aquest és el sistema que hem d'anar. És un debat que cal afrontar amb responsabilitat i sense simplismes. El tercer pagador pot alleugerir molt la càrrega immediata per a moltes famílies, especialment les famílies més vulnerables. Ara bé,
qualsevol ampliació s'ha de fer de manera sostenible i garantint l'equilibri del sistema, que és el que més preocupa. Nosaltres ho portem al programa, a la professió de fe. Crec que estaria bé que el tercer pagador s'estengués a tota la població i sobretot en aquelles malalties, torno a repetir, amb malalties greus i tractaments feixucs.